La nova plaga de quarantena del trips Sirtotrips aurantí provoca ja uns danys directes de més de 5 milions d'euros als productors de caqui de la Comunitat Valenciana, concentrats fonamentalment a la comarca de la Ribera Alta. Un estudi de la Unió amb visites a camps afectats revela que el percentatge actual de fruita danyada per no ser apta per al consum és del 4%, del 6% a la Ribera Alta. Els danys s'estenen a tots els municipis de la comarca, amb especial incidència a Alzira, l'Alcúdia, Benifaió, Càrcer, Gavarda, Alcàntera de Xúquer, Antella, Sellent, Tous i Cotes. Danys que són importants perquè al final estem veient que provocaran destrios de caqui no comercial i, per tant, anem a tindre un augment de cost de producció per a combatir la plaga i anem a tindre una pèrdua econòmica per aquest percentatge de caqui que no va ser comercial, que tindrem que anar estimant conforme vaig aproximant-se la campanya. L'organització agrària critica els problemes que genera l'entrada de plagues amb la importació de productes procedents de tercers països i considera que no es pot mantindre la laxitud actual en els plans de vigilància en frontera. Des de l'organització insistim en que n'hi ha que reforçar els protocols d'importació de fruites i hortalisses i seguir en una línia de que siguin cada volta més severos i més estrictes per evitar de que ens entren noves plagues i reforçar els plans de vigilància dels ports europeus i espanyols que siguin més durs. La Unió advoca també per destinar més recursos als departaments de sanitat vegetal que tenen un paper destacat com aliats del sector productor.